Aquest 24 de maig hi ha eleccions municipals i l'esquerra independentista i anticapitalista, aplegada entorn dels diferents projectes municipals de la Unitat Popular, s'hi presenta nombrosa, amb força i arreu del territori. Serem ni més ni menys que 163 candidatures repartides per l'àrea metropolitana de Barcelona, per les comarques gironines, per la Catalunya Central, pel Penedès i les Terres de l'Ebre, pel País Valencià, el Pirineu, el Camp de Tarragona i les comarques de Ponent. És la feina sorda i constant de centenars, de milers de persones que, com formigues anònimes i sense sortir ni en grans tertúlies ni en grans mitjans, anem teixint la malla dura i compacta del poble organitzat. Són moltes hores, molts dies, molts anys de treball i de compromís per construir un model d'articulació política des de baix i a l'esquerra, el municipalisme popular, que hem anat posant en pràctica a mig camí entre els moviments socials i la pràctica institucional. La defensa de les classes populars i dels països catalans com a poble requereix d'un tipus d'organització política de base popular, arrelada als municipis i que trenqui amb la cultura política de la transició, que va dur les esquerres d'aquest país a institucionalitzar-se, a oblidar les classes populars i a sucumbir davant del no hi ha alternativa. I és clar que hi ha alternativa, i aquesta alternativa ha de ser necessàriament popular, crítica i rupturista. Popular perquè ha de comptar sempre amb la gent, ha d'obrir-se en assemblees populars, ha de rotar els seus càrrecs, ha de trepitjar el carrer i formar part dels moviments socials. Crítica perquè ha de plantar cara al discurs ideològic dominant que ens vol aïllades, individualitzades, perdedores i venudes. I rupturista perquè ha de tenir clara la consciència que només el poble salva el poble i que només recorrent el camí de la ruptura amb l'Estat i amb el capitalisme podrem construir horitzons constituents d'una nova sobirania de la gent i al servei de la gent. Les candidatures d'Unitat Popular són conscients, doncs, que les institucions no ho són tot, que els vots no ho són tot. Som conscients que la força està en la gent. Aquestes eleccions municipals construïm poder per la gent. Construïm poder popular.